Bé, comencem. Bon dia. I benvinguts tots, companys, investigadors, doctora Marta Aymerich, responsable de recerca del departament. Benvinguts a aquestes quartes jornades de recerca de l'ICS. Jo hauria de començar per excusar el doctor Casanovas, que avui no ha pogut acompanyar-nos durant aquesta inauguració, i espero que durant el dia doncs, puguem gaudir d'una jornada de compartir, de poder-nos informar sobre les darreres novetats de tota la feina que s'està fent, que esteu fent en aquests moments, que ens permeten que la recerca relacionada amb l'ICS doncs, en aquests moments evidentment estigui doncs, dintre dels projectes més punters que tenim amb aquesta organització. Ja sabeu, d'altra banda, que de fet aquestes jornades es van començar amb motiu del 25 aniversari de l'ICS l'any 2008, tot i que hi havia alguns antecedents amb una jornada intensiva que s'havia celebrat l'any 2002 a l'Hotel Montanyà, si us en recordeu, d'això ja fa molts anys, però que va servir per posar les bases del procés d'acreditació dels instituts vinculats als hospitals de l'ICS. Escolteu, l'objectiu d'aquestes jornades, evidentment, és acostar o promoure el millor coneixement mutu entre els investigadors dels diferents centres de l'ICS, acostar-los als màxims responsables de l'ICS i del Departament de Salut, que ens acompanyaran durant el dia d'avui, de forma que es faci evident el compromís institucional amb la investigació. I això és important dir-ho en els moments actuals en els que estem. No? És evident que tots hem d'intentar que la recerca i la innovació siguin processos el més anticíclics possibles, és a dir, que els afecti el menys possible la situació que estem i que tots coneixeu. També és veritat que ens enganyaríem si penséssim que no li afectarà gens. Jo penso que amb la situació actual hem de reforçar tots aquells mecanismes de responsabilitat que hagin fet que també, de nou, ens dediquem a impulsar la recerca, sobretot amb aquelles activitats que són més eficients i més eficients des del punt de vista de rendibilitat social. Jo penso que aquest és un compromís que en aquests moments tots els investigadors tenen presents i que, a més, ha de marcar moltes vegades les decisions i les actuacions dels investigadors en el dia a dia. També és una finalitat debatre algun tema que representa una preocupació per als investigadors i pels responsables dels instituts. Els primers anys, si us recordeu, vam discutir sobre aspectes de carrera professional i el segon i el tercer es va fer una introducció a la importància de la innovació i de com organitzar-la i finançar-la. En aquests moments tenim diverses comissions que estan treballant en el Consell Científic de l'ICS i que, evidentment, estan preparant documentació que encara no està del tot acabada, però que ens servirà molt per saber quin és el full de ruta que hem de seguir en tots aquests camps. Jo, sense més comentaris, passo la paraula al doctor Pujol, que us comentarà les particularitats d'enguany. Moltes gràcies, Jaume. Benvinguts. A veure, la jornada d'aquest any té dues característiques. És una mica menys atapeïda de d'altres anys, perquè la lliçó que vam aprendre era que era una mica massa. També, com és una situació políticament per la recerca complicada, els directors científics em van demanar que fes una petita posada al dia de com està la recerca a l'ICS perquè es vegi realment la potència de l'ICS com a organització de recerca, i això ho faré i espero que me'n surti cap a les 12:15. I per la resta, el que tenim és que hem agrupat també una mica dintre lo possible les presentacions d'instituts d'una forma una mica més temàtica. Tenim presentacions més institucionals, més de plataformes al dematí, i a la tarda l'hem agrupat amb uns temes que tenen una mica que veure amb tres, vull dir, després de la pausa que ha fet, les de la segona part de matí són més temes pneumològics i cardiovasculars. I a la tarda tindrem, per tant, el punt més alt, diguéssim, d'aquestes jornades, que són l'entrega, el lliurament dels guardons i donar-los a conèixer quins són els guardonats i la seva conferència. I finalment, pel que sabem, la cluenda la farà el honorable conseller. També comencem una mica més tard perquè la gent de Tortosa es queixava de que bueno, això era, tenien que sortir abans d'anar-se a dormir i que era una mica difícil. Per tant, podem començar, jo penso, aquesta jornada en la qual tindrem les presentacions. Ja sabeu que cada institut escull, el seu consell científic escull un punt que sigui una contribució que pensi que sigui
maca, però al mateix temps que representi l'institut i que sigui d'utilitat pel resta dels instituts. I la primera presentació científica ens la moderarà el doctor Gavi Capellà, que és el director científic de l'IDIBELL, i ja, sense més, li passo amb ell la taula. Quatre presentacions. La idea és que cadascú estigui aproximadament 25 minuts, de tal manera que tinguem 5 minutets per preguntes. I com ja heu vist com ha quedat estructurada la primera sessió, doncs tenim des de plataformes dos temes d'obesitat i una última presentació en la qual penso que intentarem més anar cap a innovació i temes de spin-off, no? Sense més, doncs podem passar a la primera presentació, que és IDIAP, la plataforma informàtica de l'ICS i de l'IDIAP com a eina per a la recerca. La presenta el doctor Bonaventura Bolívar amb la contribució, no me'n recordo el teu nom, Dani Pireto, que també entre els dos ens explicaran tant el concepte com alguns detalls de l'execució d'aquest projecte.